I avui volem donar un cop d'ull a una iniciativa que neix al territori i que ho fa per intentar que el talent que hi ha a les comarques de Tarragona es quedi aquí. Es tracta d'Start Sud, una plataforma de creació i també d'acceleració de noves empreses de l'àmbit digital que el darrer cap de setmana de setembre arrenca a Tarragona per la recerca de nous emprenedors. Per això, avui ens acompanya Miquel Àngel Mora, ell és cofundador d'aquesta plataforma. Gràcies per ser avui amb nosaltres. Primer de tot, què és Start Sud? Start Sud és una organització que crea companyies noves, que crea startups. Start Sud està el formem emprenedors, principalment emprenedors d'èxit, que hem tingut projectes d'èxit al darrere, i el que volem fer és formar part de l'ecosistema existent dintre del nostre territori i ser un actor clau dintre d'aquest ecosistema. Nosaltres el que fem és accelerar i crear noves companyies amb idees que venen d'idees pròpies, còpies d'altres projectes que estan funcionant en altres països, o idees d'emprenedors també, que poden venir amb la seva idea pròpia, i de corporates, d'empreses que volen innovar i no saben com fer-ho i volen aprofitar amb les metodologies de les startups per fer una innovació corporativa. Per tant, a aquestes persones que participin en aquest projecte que tenen a finals del mes de setembre, bàsicament han de portar el seu talent? Han de portar alguna cosa més? Correcte, és el seu talent. La dinàmica, l'activitat que fem a finals de setembre, en realitat és una dinàmica de selecció de persones, de selecció del talent local, que entenem i veiem que hi ha molt i el volem trobar. Uh-huh. Llavors fem tota aquesta dinàmica d'un Startup Weekend, que li diem nosaltres, i és una forma de seleccionar el talent, de que comencin a treballar junts, que tinguin aquestes pressions, tensions, de fer alguna cosa ràpid amb la velocitat de startup i al final competir, que és ja tenir un primer tast, no?, de lo que serà una startup. Ara feia aquesta pinzellada, però què és el que es farà aquest cap de setmana del 25, 26 i 27 de setembre? Com es seleccionarà a aquestes persones? De quina manera? Vale. Les persones que vindran cada setmana a aquest Startup Weekend es seleccionaran prèviament. No vindran més de 25-30 persones i estaran separades en equips. Uh-huh. La selecció la farem online, amb entrevistes personals i qüestionaris online, i les persones que estiguin apuntades i siguin seleccionades el que faran és passar d'una idea que nosaltres propondrem, d'una idea a un projecte final, amb una validació de les principals hipòtesis, en només 3 dies. Uh-huh. Quantes persones quedaran seleccionades finalment? Quantes persones busquen? Al final volem d'aquestes 25-30 persones, volem que passin unes 6-8 persones, com a màxim. Per tant, és un nombre bastant reduït. Busquen, quin és el perfil que busquen més enllà de persones que tinguin talent? Volem gent amb experiència dintre de les diferents rols que necessitarem, que són de gestió d'equips, de directors de negoci, de ventes, de màrqueting online i de tècnics. A dia d'avui se n'adonen que faci falta, que costi, més ben dit, que els emprenedors del Camp de Tarragona i també de les Terres de l'Ebre comptin amb un finançament, que el trobin? Costa a casa nostra? Costa molt trobar el finançament. El finançament és clau a les etapes inicials de l'startup, i un emprenedor que no té una carrera darrere, li costa molt trobar la finançació, sobretot amb el nostre territori. A Barcelona és molt més fàcil, perquè Barcelona, diguem-ne que els inversors ja estan més oberts a agafar més risc. Aquí és bastant més difícil. Aquí ens trobem que inversors del nostre territori estan a Barcelona també invertint. Se n'adonen, precisament això li anava a preguntar, que el talent voli cap a Barcelona, que no es quedi aquí. Per tant, l'objectiu seria aquest, de retenir el talent? Correcte. El que nosaltres volem pensar és que quan algú es plantegi fer un projecte propi, una startup nova, que no pensi que l'única opció és marxar a Barcelona. Aquí hi ha exemples de projectes que s'han convertit en projectes d'èxit i ho han fet fantàsticament bé. I l'única opció no és marxar a Barcelona. I nosaltres volem facilitar això. No és, volem ser un altre player important dintre de l'ecosistema existent. Miquel Àngel Mora, cofundador de Start Sud, li desitgem molts èxits aquest cap de setmana, 25, 26, 27 de setembre a Tarragona, amb aquesta iniciativa. Gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a vosaltres. Fins la propera.